En quin barri viu? Visc a Ciutat Vella, visc al Gòtic. Viu en un pis de lloguer o de propietat? De lloguer, i em costa, bueno, costa molt. Quant paga? Massa, massa. El barri de la Trinitat Vella, a quin districte pertany? El barri de la Trinitat Vella, a Sant Andreu. Ha fumat mai un porro? Sí. Quan va ser l'últim cop... Però no des de que estic en política, la conec. Quan va ser l'últim cop que va agafar el metro? Doncs abans d'ahir. A quina línia de metro pertany la parada de Vilapiscina? A la línia 5. Té contractada plataforma de streaming a casa? Sí. Quina? Ho sento, però no faig propaganda gratis de ningú. En recomana una sèrie? Breaking Bad. On és el primer lloc on porta els amics quan venen de visita a Barcelona? Doncs a l'escrivà de les Rambles. Hi ha alguna cosa de Madrid que copiaria per Barcelona? Ai, el Parc del Retiro. Ara s'ha de mullar. Què s'estima més, les festes de Gràcia o les festes de Sants? Les de Sants. Quina d'aquestes paraules és incorrecta en català? Conquistar, frapar o pistatxo? Pistatxo és festuc i conquistar és conquerir, però em sembla que s'accepten alguns conceptes. Sona raro, però em sembla que l'han pogut fer colar. Messi ha de tornar al Barça? Fas el que vulguis.